quieta! Un segon i escolteu! No, que em sentiran igual, se sent? Sí! Se sent? Sí! Bueno, què és vinyeta? Europa te diu 50 maneres que pots fer diners. No s'ho pregunten. Escolta'm, com podem arroplegar diners? I va dir, mira, per tindre televisions a casa podeu ficar un impost. Alemanya diu, a mi me va de puta mare, a fer pagar. Espanya diu, jo no, perquè tinc la gent mirant Sálvame de Lux i me va molt bé, que miren la tele. També hi ha maneres, i una se diu Eurovinyeta. La Eurovinyeta és que allà van i te diuen que pagaràs un preu el dia 1 de gener, te ficaràs una pegatina i aquell dia tu podràs circular. Vol dir que tu pagaràs el primer dia de l'any per a poder circular. Això és una forma de recuperar la inversió que s'ha fet. Però en este país que tenim, on qui mana són les constructores i qui fa caixa són els bancs, aquí en este país han agafat i han dit, hòstia, de puta mare, això ho agafem, nosaltres gestionarem el manteniment de les carreteres, els ho donarem una mica a estos, una mica a les comunitats, i això serà per sempre, no fa falta renovació. I claro, tu vas i dius, hòstia, com me ho pintaran barato, això pot ser bo. Vosaltres recordeu que una taxa, quan se fica, no la llevaran. I una taxa cada vegada anirà muntant. Per lo tant, nosaltres fem la comparativa. Quan una persona es compra un pis, 15 anys, una quota, 500 euros. Quan acaba de pagar-la, hi ha algun tonto que continua pagant-la? Pues a l'autopista, sí! Continuem l'explicació. Mos agafen i mos diuen, això serà el millor sistema, perquè en estos diners el que farem serà per a sanitat, per a educació, per a les pensions. Vos ho creieu? Oh. Això és el que pensen que som. Europa va els ho diu. Penseu que si instal·leu això, a la gent los sous l'ofega. Però això se fa, teòricament, Europa te ho aconsella, per consumir menys combustible. Aquí, com som més vius, diu, hòstia, la burra que nosaltres venem és com l'oferta dels mòbils. Pots parlar tot el que vols, pots circular tot el que vols. Europa els diu, home, no digues que es pot circular tot el que vols, que contamines més. Diu, posarem la paraula euro. Deixem vinyeta i au. L'euro el ficarà el que pagarà. Sabeu qui el ficarà? Nosaltres! Bravo! Per tant, la paraula vinyeta vol dir que ells comptaran el cost que hi ha de manteniment, se li afegirà el que tenen que pagar les administracions, a més se li afegirà les obres, i com ningú es fiscalitza, ningú fiscalitza a la concessionària, podran agafar i anar muntant. Quan éreu jovenets jugàveu un joc que hi havia una corda i l'anaven muntant, més del Ter. Com recordeu? Sí. Sabeu on arribarà la corda? Aquí. La corda arribarà aquí. Per això, la vinyeta és una taxa que ficaran per circular per autopistes i autovies. Per tot lloc que tingui més de dos carrils. Sabeu naturalment qui la gestionarà, no? Florentino! Però sabeu qui hi haurà també en ells, en les càmeres? Perquè lo més guapo és que li diuen, llevarem barreres! Això sí que és de fer-nos tontos. Sabeu per què llevem barreres? Perquè fiquen càmeres. Hi ha càmeres. Sabeu qui les gestiona l'empresa? Abertis. Florentino! Valeu? Ara, no, però gestionarà Abertis les càmeres. I sabeu què passarà? Pues que cada persona que no haurà pagat la taxa, possiblement tindrà una denúncia de 500 euros. Això ja ho han fet a Portugal, a algun puesto. Quan mos diuen que volen un model europeu, que volen un model com a Àustria, a Àustria hi ha gent que guanya 30.000 euros i no són càrrecs de confiança. Vale? I aquí, per guanyar 30.000 euros,
com si vol de nosaltres un fin de setmana no guanya. Per lo tant, que no mos comparen en Europa quan volen fer-mos creure que hem de pagar més. Hem de pagar més, podem cobrar més. I com no mos paguen més, baixem costos. I això mos passa en tot. Donem en compte que mos han muntat la llum, l'aigua. Tot va muntant. I els jornals no poden muntar. Per lo tant, lluitem tots perquè esta lluita va ser una derrota que vam tindre a l'any 98. A l'any 98! Molts de nosaltres no ho pensàvem. I per culpa de que no mos vam manejar, mos han renovat 3 vegades sense sortir a concurs públic. No hi ha cap partit polític que tingui el contracte. El contracte de les renovacions ha sigut digitalment. Digitalment vol dir lo dit. Per tant, nosaltres diem que ja n'hi ha prou de tractar-nos de tontos. Els partits polítics que lluitin per defensar-nos a nosaltres i mos tindran contents. Però si no, que entenguen que nosaltres direm el que pensem. I en aquest moment, si estem aquí, és perquè els partits no han fet la seva feina. Però alto, perdonem. Perdonem sempre i quan? El dia 31 de desembre del 2019, esta concessió acaba. Hospitalet, Alacant. Lluitem tots perquè sigui una veritat. Que no sigui una mentira encoberta, com sempre. I que la paraula vinyeta no li canvi el nom en tarifa plana. Que no li fiquin pagar per usar. Ens voldran fer creure que perquè té que pagar una persona que no la utilitza. Jo no utilitzo cap tanque, ni cap ave. Perquè no mos passa, bueno, mos passa per de llarg. Diem això. Sí, és que mos passa com l'ave. Sí. Nosaltres, a les nostres terres, el metro tampoc arriba. I el paguem. I paguem amb baixades, ho paguem també. Estacions d'AVE que no té parada. I estem farts de pagar. Per tant, els que l'utilitzem i els que no l'utilitzem és nostra. Per tant, que no mos venguen la burra en mentides, que no mos manipulen. Sobretot, penseu per vosaltres mateixos. Ningú vos té que dir què penseu, ni jo. Sou prou grandets per a saber que pagar diverses vegades té un nom. Nosaltres a la meva terra, a una persona bona li diuen bo. Quan un és 2 vegades bo, sabeu què és? Com t'has desahogat, eh? Com t'has desahogat? Hòstia, bo, que li polla, m'has dit de tot. Per tant, la paraula vinyeta, la paraula pagar per usar, la paraula peatge, si vos doneu compte, sempre porta la P. I la P és de pagament. Com nosaltres li diem, la P vol dir apagar. Llevem-li la P. Li diem-li anar per la set. I no només esta. Estem treballant conjuntament amb la gent de Burgos, amb la gent d'Àvila, amb la gent també, conjuntament estem treballant amb la gent del País Basc, on hi ha un lloc que ja paguen la vinyeta. Allí la cobra Diputació, un tram, i ho fan per un preu mòdic de 30 euros mensuals. Mòdic, sobretot mòdic. Recordem que les ofertes entren bé, després van muntant. ¿No lo habéis visto cuando os una oferta? ¡No se preocupe! ¡Le vamos a ofrecer todo! ¡Le va a entrar todo completamente! 4 días está montando el precio, te han cambiado la tarifa. Y después, si te vols anar, ¿cómo tens? ¡Ningú se'n pot anar! ¿Eh? Que les permanències són pa tota la vida? Pues en l'autopista, les concessionàries ens volen fer una permanència. I nosaltres no la volem. Per tant, vos diem, veïnes, veïns, no ho estem fent per vosaltres. Ho estem fent pels vostres fills i pels vostres nets, perquè ells pagaran aquesta herència que vosaltres tragueu. Per això, i no tragues d'aquí, i per això vos he felicitat, perquè és més fàcil quedar-se a casa a veure la tele. És més fàcil dir, és que tinc molta faena, no puc vindre. Perdoneu, és que si vosaltres tinguéssiu els mals de caps que jo tinc, és que justament, no justament tinc que anar al metge, o justament, no justament sabeu què és? Gràcies a això ens han fet una societat passiva, achorissada, que traguem. En el món dels carnissers,
Hi ha un budell que es diu el budell culà. No sé si ho sabeu, però aquell budell per a fer xoriço va molt bé, perquè ja pots anar ficant-li que allò dona i dona i dona. Ho enteneu, veritat? I lo mal és que els fem grans. És que, a més, estem fent pagar edificis nous. I tot va de la vostra butxaca. Recordeu, tot el que mos passa no és per culpa vostra que esteu, és pels que s'han quedat sense vindre. Gràcies a tots estos. Gràcies. Alto, i perquè no ho sabíeu, sempre tot això va acompanyat en una paraula. I la paraula es diu, i no vull fotre follon. Vale? Vatros, i sobretot, una paraula molt important. No li contésseu a ningú que heu vingut. No li diguésseu a ningú. Això que es queda entre nosaltres. No li parléssiu a ningú de lo que heu sentit. Perquè és l'única manera, quan se diu, no ho contigues, que és quan se conta més.